La nit passada vaig estar al regne de les ombres. Si sapigueres com d'estrany és sentir-se en ell. Un món sense son i color. Totes les coses, la terra, els arbres, l'aigua, l'aire i la gent, estan enfonsades d'un gris monòton. Rajos grisos de sol travessen un cel gris. Ulls grisos enmig de rostres grisos i als arbres, fulles d'una grisa cendra. No és la vida, sinó la seua ombra. No és el moviment, sinó el seu espectre silenciós. Un compartiment que marca l'empremta. Un compartiment que canta dolor surant. I tinc una fera cridant-me per dins que no sóc jo. I tinc una pena remena no ventilar el meu neguit, pa què? Un amic em digué que tots morim dues vegades. La primera, de forma física, quan el nostre cos deixa de respirar, el nostre cor es deté i el cervell ja no funciona. La segona succeeix quan el món dels vius se n'oblida de nosaltres.